Saturn és un planeta extraordinari. A través del telescopi es veu amb el seu sistema d'anells penjats del no-res, amb detalls en els anells i en la superfície del planeta i amb algunes de les més de 60 llunes que ara li coneixem. No es veuen tants detalls com en aquesta foto presa des de l'Observatori Fabra, perquè en ella es sumen dades contingudes amb més de 5.000 fotogrames individuals. Però la visió és fantàstica. El primer que ho va observar per mitjà d'un telescopi va ser Galileu en 1610 i es va quedar fascinat en veure que el planeta era diferent a tot el que havia vist abans en el cel. Amb el seu telescopi elemental ho va veure borrós i allargat, com si tingués dues protuberàncies a costat i costat, i va pensar que tenia dos companys units a ell. Va escriure: Saturn és un planeta triple, i va acompanyar la seva descripció amb dibuixos que mostren la seva visió del planeta. En els anys següents, els telescopis van millorar sensiblement els seus dissenys i tots els astrònoms es van bolcar a observar aquella meravella inèdita fins aleshores. Amb els nous instruments podien veure's els anells amb claredat, encara que una mica borrosos, però les ments dels observadors es resistien a creure en un fenomen tan destarotat i sense antecedents en els annals de la ciència. Es van fer interpretacions que avui ens semblen absurdes, fins al punt que un astrònom va arribar a dir que Saturn tenia orelles. Avui, gràcies a les naus espacials, coneixem els anells amb gran detall i sabem que des de la nostra perspectiva terrestre el seu aspecte va canviant en el transcurs de 30 anys. Sabem també que els anells no són sòlids com una pista, sinó que estan formats per milions de fragments de roques i materials congelats. Si poguéssim apropar-nos, veuríem com uns són tan petits com un gra de sorra i uns altres tan grans com una casa. Saturn té més de 60 llunes, però només unes poques es poden veure des de la Terra. Entre elles es destaca Tità, un gegant més gran que el planeta Mercuri. El 13 d'agost de 1907, Josep Coma Solà va observar Tità des de l'Observatori Fabra. Va fer un dibuix i va publicar la seva observació en una revista alemanya d'astronomia. Allí va fer un anunci de gran importància. El contorn de Tità es veu d'un color fosc. És un indicatiu que hi ha una atmosfera fosca i turbulenta, en la qual es produeixen pluges que fan que per Tità corrin rius i hi hagin llacs de metà, com a la Terra primitiva. És l'únic cos que coneixem en l'univers, juntament amb la Terra, que té líquids en la seva superfície i el que podem considerar un fòssil del nostre propi planeta.